Gràcies, senyor president. Tot ben senzill i ben alegre. En creureu mort? Jo no hauré mort. Faré vacances. D'ací a penes 12 dies, el 10 de març, farà 20 anys que l'Ovidi se'n va anar de vacances. Una maleïda amb malaltia se'l va endur. Una malaltia especialment cruel que abans d'endur-se les van portar també el seu principal ferrament de treball, la seva veu. Sols tenia 53 anys. Va néixer a Alcoi, un poble d'història d'homes que han volgut llibertat, el febrer de 1942. I va començar a treballar als 12 anys i es va ocupar en una trentena d'oficis: reparador de radiadors, teixidor, cambrer, botiguer, xòfer, pescater, pastor, perruquer, administratiu, ferrer, fuster, locutor de ràdio o reporter. No sols va ser fill de la classe obrera. Jo sóc fill de família molt humil, va dir a una de les seues primeres cançons. Parafrasejant un altre il·lustre poeta valencià, va assumir la veu de la seua classe, en un compromís que no va abandonar mai fins al seu últim alè. Un compromís que barrejava la reivindicació amb la pedagogia social. Ja no ens alimenten molles, ja volem el pa sencer. Vostra raó es va desfent, la nostra esforça creixent, deia a tot explota pel cap o per la pota. A finals dels anys 60 es traslladava a Barcelona amb la idea de ser actor i després d'assistir a un recital de Raimon i Pi de la Serra va escriure la seva primera cançó, La samarreta, que junt amb la Fera Ferotge es va convertir en un símbol de la resistència antifranquista. Pocs artistes s'han compromès més amb els seus orígens, amb la seva terra i amb la seva llengua. Ràpidament emboteu foc, sóc valencià, deia a les meues vacances. Cantar en valencià a mitjans dels anys 60 suposava un acte polític d'autoafirmació i de reivindicació d'una llengua i una cultura que aleshores estaven proscrites per una dictadura que les volia anorrear. Classe, democràcia i reivindicació nacional eren els elements essencials de l'ADN de l'Ovidi, arquetipus del compromís social de l'artista. D'aquest compromís en són exemple cançons com Sí senyor, Perquè vull, Va com va o la cançó del cansat dedicada a Joan Fuster. Va passar més de 25 anys cantant i recitant poetes: Salvat Papasseit, Pere IV, Blai Bonet, Salvador Espriu, Joan Fuster, Josep Maria de Sagarra, Miquel Martí i Pol i molts altres. I cançons seues. Va fer teatre i cinema. Entre la seva discografia destaquen el recital que realitzà a l'Olímpia de París el 1975 junt a Maria del Mar Bonet. Un conjunt de discos com Un entretants, Crònica d'un temps, De manar garrotades, Bon vent i barca nova, 4-2-42 i La lectura íntegra del colar romput de Vicent Andrés Estelles. Encara que ha estat més conegut com a cantant, també va desplegar una intensa activitat com a actor, particularment en els 10 últims anys de la seva vida, on va fer pocs recitals musicals, però va continuar treballant en teatre, televisió i cinema. Com a actor va participar en prop de 50 pel·lícules, sent memorable el seu paper protagonista en el film Furtivos, de José Luis Borau. I va estar a les ordres de directors com José Luis Cuerda, Imanol Uribe, Eloi de la Iglesia o Antonio Isasi i Sasmendi, compartint cartell amb actors i actrius com Ana Belén, Fernando Fernán Gómez, Xavier Elorriaga, Ángela Molina, Antonio Resines, Maribel Verdú, Terele Pávez, Luis Cigues, Gamino Diego, José Luis López Vázquez, Juan Luis Gallardo o Paco Rabal. La transició va cometre una gravíssima injustícia amb ell, una injustícia de la que ell mateix ens va retre comptes a la seva cançó Autocrítica i crítica. Doncs repeteix: jo parle del meu temps, estil-me el viure d'un cop ja per a tothom. Tinc un partit i una ideologia, dic el que dic sense cap covardia, però també sé el preu de tot això. Més tard o d'hora m'arribarà sentència, car no interessa qui no llepa amb paciència. M'aïllaran dient que m'he aïllat, diran o diuen que ja sóc acabat. No pense pas donar-me per guanyat, mentre com jo no m'empasse la porga d'aquells que creuen que està tot ben clar. Respecte això amb tot el meu respecte. Admire artistes, admire comedians, però jo sóc jo i no em puc deslligar.
De mi mateix poc més puc explicar. Jo sóc l'artista, el cantant, el pallasso. Jo sóc l'artista, el cantant, el pallasso. Si algú vol conèixer què és ser autodidacta, sols ha de repassar la vida i la trajectòria professional d'aquest artista, mestre incomparable de l'escena que omplia amb un gest. Els teatres s'estremien amb una lleugera inflexió de la seva veu, acompanyada quasi sempre per l'excepcional guitarra de Toti Soler. Qualsevol dia impensat us tornaré a emprenyar amb les darreres cançonetes. Pot ser d'entrada us estranyeu, bé pel físic o la veu, però seré altre cop jo, doncs com el mestre Maragall, també crec jo amb la resurrecció de la carn. Ens deia també al seu testament, les meves vacances. Perquè cap artista ha influït tant a les noves generacions de músics i cantants en la nostra llengua. Des de fa uns anys hem assistit a un fenomen de masses, ignorat, per cert, pels poders públics i marginat pels mitjans de comunicació, fins i tot per la pròpia radiotelevisió valenciana, quan aquesta existia, que hauria d'haver-li dedicat una especial atenció. Desenes de grups joves, i a hores d'ara ja no tan joves, fan música en valencià. Aquest poderós moviment mou desenes de milers de persones i significativament comparteixen com un dels seus principals referents la música i les lletres del cantant d'Alcoià. Assumint del teu esguard, hem decidit avançar, decidits a no oblidar que allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble, de no ser res si no s'és lliure, oblidat, renunciat. Això deia, diu, Obrint Pas, probablement el referent, el principal referent d'aquest moviment. Una cançó d'homenatge a l'artista alcoià. El col·lectiu que agrupa aquests grups ha adoptat, de fet, i significativament, el nom d'Ovidi Montllor. Per tot arreu del nostre territori se succeeixen homenatges. Molts músics i molts músics joves han mantingut vives les cançons d'Ovidi Montllor. Inadaptats, El Diluvi, Feliu Ventura, Verd Cel o Arthur Caravan, per exemple, i en són molts més. 20 anys després del seu traspàs, per tant, sembla oportú retre-li un homenatge. És cert que ja va rebre algunes distincions poc abans que ens deixara. La seva evident malaltia, sobretot, va commoure algunes consciències i es va tractar de recorregir amb alguns gestos l'injust tractament que havia rebut amb l'arribada de la democràcia, quan determinades veus, especialment crítiques, destorbaven. L'alta distinció de la Generalitat Valenciana el 1994, el Micolet d'Honor també el mateix any, o la Medalla d'Or de l'Ajuntament d'Alcoi, van reconèixer la seva trajectòria. Ara es tracta d'anar una miqueta més enllà. Ara es tracta de promoure socialment la seva figura i reconèixer-la institucionalment. Per això li demanem que se li atorgui el títol pòstum de distinció al mèrit cultural de la Generalitat Valenciana de l'any 2015. També demanem que es declari l'any 2015 com a any Ovidi Montllor en homenatge al cantant, poeta i actor. I també demanem que es doni suport de forma activa a aquelles commemoracions que sorgisquen de la societat civil i també als actes organitzats per altres institucions i entitats públiques. Insistisc, anar més enllà perquè a més de commemorar la seva mort, no sols reconeguem la seva trajectòria. Ara podem i devem reconèixer també la seva actualitat perquè Ovidi encara és entre nosaltres. Moltes gràcies, senyor Torró. Gràcies, senyor Torró. Per a fixar la posició del grup parlamentari Compromís, il·lustre diputat Josep Maria Panyella té la paraula. Abans que res, senyor Torró,
Indubtablement, pensé que estava clar que Compromís va donar-li el recolzament a la seva proposició de llei i, a més, amb molt de gust i coincidència total en les paraules que vostè ha dit. Jo començaria dient avui, au, adeu, comença el comiat, soc nou arribat, no me'n vaig, soc qui torna. I això és ahir, i era, preveia el que estava passant possiblement, perquè així està, així torna a estar, com preveia en l'antítesi que acabem de llegir en aquest moment. I dic que torna perquè ja l'any 2000 ja es va presentar una proposta al respecte i sobretot el 2006 es va demanar que es commemorés aquest desè aniversari així en les Corts i en el 2016, com ell dia, soc qui torna, així està Ovidi una altra vegada. No podem ver menys que parlar d'Ovidi, un personatge capital en el que és la transició política valenciana. I sobretot perquè, tal com tenim costum amb moltes de les persones valencianes que convendria recordar, precisament per la seva postura política, se l'ha tancat en la cambra fosca. No és l'únic. Podien recordar-ne molts més, perquè és la política que el Partit Popular aporta habitualment. Aquells que no coincideixen en la seva forma de pensar, hi ha que tancar-los en la cambra fosca, no sigui cas que les seves idees puguen eixir i expandir-se entre les altres persones. Això no és ell només. Parlem de Fuster, parlem d'Estellers, parlem inclús de persones vives com Joan Francesc Mira, que estan apartades avui i que en qualsevol altre país serien referents culturals que il·luminaren precisament el camí de tota la nostra gent. Amaguem-los. Són gent que pensen. Són perillosos. Això és clar. Ovidi Montllor ja fa 20 anys que se'n va anar de vacances, com deia, sí, però avui hem de recordar-lo i hem de recordar-lo, efectivament, jo també volia recordar-lo com a cantant, com a artista, com a lluitador. Tu has dit, quan ell m'ha dit, qui és Ovidi Montllor? Però ell ho dia, soc l'artista, soc el cantant, el pallasso. Seguia dient, per a uns un pollet, per a altres una fera. I amb el seu humor diu, com veureu, només me dius, no arriba a 70, no? Diu, això és el que ens deia ell, un personatge perillós. He dit abans que era un personatge per a mi capdalt en la transició política, però només ho deia en l'aspecte cronològic, perquè sempre que es parla de la transició se l'amaga, perquè ell estava irritat del que estava passant a aquest país i de la postura dels polítics de la transició, i com per això precisament era una opinió que no tocava i se l'amagava. Procedia, com es diu, d'una família tan humil, tan humil, tan humil, que com ell deia, d'una cortina vella, una sarramarreta li feren. I, per cert, vermella. Que casualitat. Com a cantant, les seves cançons parlaven del coi, parlaven de la injustícia, parlaven de les persones desafavorides, mostrava una gran sensibilitat poètica i promocionava també la literatura catalana i valenciana. I ho dic així, per evitar algunes suspicàcies que es puguen eixir, amb lletres molt potents i sobretot una postura clarament antifranquista. La seva música estava relacionada amb la de Brassens, estava també un estil popular, graciós, com era ell, també amb Jacques Brel, amb Yves Montand, amb aquests cantautors francesos, també l'unia una gran amistat amb Leo Ferrer, amb qui estava realment íntimament unit. Poetes com Estellers, però també com Espriu, com Sagarra, com Martí Pol, no havia frontera. No havia frontera al nord del Cervol per a ell. Com a actor, també va destacar, sobretot en una pel·lícula que va ser important, també en el període que parlem, com la de Furtivos, de Borau, que va ser la seva revelació i després ha participat en 68 treballs més. Però com a persona, combatent, sempre contracorrent. Com he dit, la transició va voler amagar-lo, li molestaven les seves lletres, segueixen molestant a certes persones avui les seves lletres, les seues veritats feien mal. Va renunciar, i això demostra quin era el seu caràcter, va renunciar a la Creu de Sant Jordi en 1982, quan se li va concedir per estar disconforme amb la política que es feia des de la Generalitat en relació a la cançó. I per tant, dit, per acabar, simplement recordant aquest, com he dit, gran personatge, personatge capital, no només a part de parlar de la transició, sinó de la cultura valenciana del segle XX, impulsor del coneixement de la cultura valenciana, persona que estimava i estima perquè està de vacances al País Valencià. Queda clar que també són covards
tots els que obliden les arrels, seran branca d'empelt en altres prats i en la mort rellogats dels estels. Ovidi Montllor no és rellogat dels estels perquè està així, està de vacances. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies, senyor Panyella. Per a fixar la posició del grup parlamentari socialista, il·lustre diputat Juan Soto té la paraula. Señor presidente, señores y señores diputados, señor alcalde de Alcoy, buen día. Bé, como escribía fa uns días el meu amigo Francesc Viadel a la veu del País Valencià, y bé, un día es va a morir precipitadamente, fent-nos una putada enorme, deixant-nos en una gran orfandad a todos los que como ell érem y en sabíem u entre tants, fills de ningú que veníem del no-res per anar fins al més amunt de tot. Senyor Torró, anem a recolzar, evidentment, amb entusiasme la seva PNL. Anem a recolzar amb entusiasme que el 2015 siga declarat any Ovidi Montllor. Anem a recolzar amb entusiasme que se li otorgue també a títol pòstum la distinció al mèrit cultural de la Generalitat Valenciana. Però avui ens toca novament argumentar el que és obvi, i això cansa molt. Ens trobem novament en què la realitat i la realitat oficial no tenen res a veure, que el sectarisme ideològic i cultural del Partit Popular continua premiant als adeptes i castigant a l'oblit als crítics o als sospitosos de crítics o als que més dona. I em fa pena, perquè segurament l'Observatori Inquisitorial de la Llei de Senyes d'Identitat condemnarà a l'Ovidi per roig i catalanista. El mateix observatori que es posa de perfil quan la senyora Barberà destrossa el valencià. A tot arreu, menys a la nostra terra, qualsevol governant democràtic que maltracte la seva llengua i que la destrossa, dimitís i se'n va a casa. Que no és una gràcia de Rita, que és una vergonya que insulta a tot el poble. Que no és una gràcia de Rita, que és una vergonya. Bé, no saben el que es perden amb tant de prejudici i sectarisme, senyores i senyors del Partit Popular. Almenys s'han apropat a la figura d'Ovidi i a la seva obra, superant les barreres de la ignorància sectària. S'han atrevit a escoltar en la intimitat d'una habitació solitària l'homenatge a Teresa? No saben el que es perden. Si no fora perquè el president em renyiria, jo així posaria la cançó i me callaria. Té molta més força que les meues paraules. L'Ovidi era crític amb qualsevol govern, de dreta, d'esquerres o mig pensionista. I què passa? Ixa és la funció de l'artista, del creador, de l'intel·lectual, qüestionar el món on viu per a millorar-lo. La gent d'una sola peça no acaba d'encaixar en ambients ambivalents, llegia jo fa uns dies en la premsa, referint-se a Ovidi Montllor. I estic d'acord. Vostè li neguen el reconeixement i segurament ell es ho agrairà. Ovidi ja té el reconeixement del seu poble, del seu ajuntament, dels seus amics, dels seus seguidors, que són molts i cada volta més. La figura d'Ovidi creix i s'agiganta amb el pas del temps, malgrat els seus esforços per tapar-la, per ignorar-lo. Estan en marxa molts projectes ciutadans de reconeixement i homenatge, llibres, pel·lícules, concerts. El fill d'Alcoi, que arriba a l'Olímpia de París, no necessita homenatge oficial si no són sentits i sincers. Com deia Ovidi i recordava el senyor Torró, ja no ens alimenten molles, ja volem el pan sencer. Vostra raó es va desfent, la nostra és força creixent. Però què més dona? Si vivim en excepcionalitat permanent, en l'anomalia democràtica i cultural contínua, igual condemnen a l'exili el llegat de Miguel Hernández, que ignoren i menyspreen a l'Ovidi. Tot forma part de la mateixa lògica perversa. El seu menyspreu no apunta a l'Ovidi, el seu menyspreu apunta contra vostès,
contra el seu sectarisme, contra la seva ignorància. I ens avergonyeix a tots els amants de la cultura i la llibertat. Però no es preocupe, el 2015 tindrà dues parts. Una fosca i sinistra i una altra, alegre i lluminosa. I recuperarem el temps perdut i l'Ovide continuarà rebent l'afecte del seu poble, el que se sumarà el d'una Generalitat Valenciana al servei del seu poble, sense discriminacions. I superarem este malson, homenatjant a la bona gent, amb alegria i sense rancúnia, gaudint del cine, de la música, de la cultura, de qualitat, sense filtres ideològics, procurant la felicitat de la gent, que és la primera obligació, recordeu, d'un bon governant. Amics i amigues, com diria l'Ovidi, bon vent i barca nova. Gràcies. Gràcies. Gràcies, senyor Soto. Per a fixar la posició del grup parlamentari popular, té la paraula la il·lustre diputada Maite Parra. Ovidi Montllor, cantant, poeta, actor, valencià. Artista polifacètic, intel·lectual, compromès a la seva terra, a la seva ideologia, a la lluita de classes socials. Rapsode genial. Músic incisiu, compromès a la seva terra, compromès en el coll, a la nostra llengua. Fou una figura indiscutible per a la nostra cultura. Coneix de primera mà la cultura popular. Destacable artista del segle XX. Això és indiscutible, ningú ho pot dir, ningú li pot llevar el mèrit que té Ovidi Montllor. Per tot això, per tot aquest mèrit que vostès han elogiat i jo les ha recordat, per tot això, la Generalitat Valenciana en 1994 ja el va reivindicar. Ha sigut reconegut. Múltiples homenatges ha rebut. És a anys llum, a anys llum, qui més ovació ha tingut. Miren, senyor, darrere d'esta proposta no s'entén, no l'entenem per el grup popular, per una simple raó. Si en 1994, fruit de tota aquesta llavor, se li va otorgar la més alta distinció de la Generalitat Valenciana, ara expliquem, senyor Torró, que és que, què vol? Expliquem què vol. La més alta distinció de la Generalitat Valenciana en 1994. I ara ve vostè a dir la distinció de mèrit cultural que està ahí. Què no vostè no sap que la més alta distinció engloba com el seu nom tot i encara el que vostè demana, sí, encara no ho sap. Per què es presenta esta moció, esta proposta, no de llei, així, avui? Per què diu 20 anys que se'n va anar de vacances? Per què? No 17, diu i 25. Normal són els 25 aniversari, el cinquantenari, el centenari. 20. Per què diu 20? Per què, si volen defensar
la nostra llengua, la nostra cultura, nostres arrels, ahir tots junts no van votar que siga la llei de senyes d'identitat. Per què? Per què ens van deixar soles defensant la nostra terra? Per què ens van deixar soles defensant els valencians? I ara venen i tots s'unixen així. Anem a defensar lo nostre. No, ahir van tindre una oportunitat d'haver demostrat als valencians que es demostren i no ho van a saber aprofitar. I es van deixar soles. Digues, silenci. I avui venen a demanar algo que està per avall de lo que ja la Generalitat li va otorgar en 1994. I quan puja així, senyor Torró, diga qui n'hi ha darrere d'aquestes presentacions, d'aquesta proposta, diga qui n'hi ha darrere. Perquè precisament qui n'hi ha darrere a nosaltres no ens agrada. No ens agrada qui n'hi ha darrere d'aquesta proposta que ja no té lloc per aportar, perquè les distincions en el COI, en la Generalitat i en tota la comunitat valenciana se li ha fet molta diferència i continuarem reconeixent la seva valia. No s'enganye. Però puja sí i diga qui n'hi ha darrere de la proposta de no de llei que vostè ha presentat així. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Parra. Gràcies, senyora Parra. En torn de rèplica, per al torn de rèplica, senyor Torró, té la paraula. Gràcies. Menos mal que estem acabant, de deberes, menos mal. Qui hi ha darrere? Darrere de què? Darrere de què? Darrere de què? Així no hi ha res darrere de res. Hi ha una proposta que ha fet un grup parlamentari per reconèixer una figura que vostè mateix ha dit que és una figura destacada de la cultura valenciana del segle XX. Ahir, punt. No hi ha res més darrere. Darrere, què hi ha darrere? A mi m'agradaria saber quins són els fantasmes que veuen vostès. I vaig a ser més concret i més explícit. No quins són els fantasmes que veuen vostès, perquè vostès no veuen els fantasmes. Vostès s'inventen els fantasmes. S'inventen els fantasmes. I a tratar de... Podria haver fet moltes argumentacions, no? Evidentment, ja m'imaginava jo que anava a centrar-se en una part del que nosaltres demanem, perquè com el 1994 ja li s'hi va donar una distinció, ara per què li hem de donar una altra? Això podria ser un argument, però és que nosaltres no demanem això només en la nostra... Nosaltres no demanem això només en la nostra proposició de llei. Per tant, perfectament haurem pogut dir, mira, llevem aquesta part i es quedem en la resta, i haurem parlat sensatament del que estem fent això, perquè nosaltres no tenim ningú interès especial en donar distincions ni res d'això, simplement tratem que es reconega. I volem que es reconega senzillament per una raó, perquè en este any, no pel grup parlamentari que ha presentat aquesta proposta, sinó per una bona part de la societat civil valenciana, estan organitzant-se actes de reconeixement a la figura de l'Ovidi Montllor perquè fa 20 anys que es va morir. Per aquesta raó, venim a presentar això, aquesta proposta així. I si vostès realment tenen interès en reconèixer la figura de l'Ovidi, senzillament ho tenien molt fàcil. Ja sap vostè que les transaccions es fan molt ràpidament en un momentet. Per tant, s'han agafat d'això per tindre una excusa per dir que no. Senzillament. I damunt d'això ho fa amb una altra sèrie de raonaments que encara són més al·lucinants. I ens posa així, com a exemple, la llei de senyes d'identitat. Clar, la llei de senyes d'identitat és una llei que el que pretén és definir, ja ho vaig dir ahir, què és el que realment és valencià i què és el que no és valencià, segons uns cànons que vostès
imposen i que no són compartits en absolut, jo estic segur que ni tan sols per la immensa majoria de la societat valenciana. I això, el que vostès fan amb aquesta llei, el que està imposant-se és una forma molt concreta i el pitjor de tot, traten de reprimir dins de les limitacions que es marca l'ordenament constitucional, reprimir allò que vostès entenen que no és valencià. A banda de l'absurd que representa això ja d'entrada, perquè ja és difícil entendre en quina autoritat vostès es veuen capaços de dir què és i què no és valencià, a banda d'això, damunt pretenen imposar-ho. I damunt avui tenen el mal gust, perquè no es pot dir més, d'utilitzar això com a argument per a rebutjar una proposició de llei que és absolutament raonable. I era absolutament raonable, i també és raonable el primer punt, perquè evidentment no estem demanant l'alta distinció, estem demanant la distinció al mèrit cultural, que no és el que es li va donar en l'any 94, perquè l'any 94 li se van reconèixer tota una sèrie de mèrits que no tenen que veure amb la cultura. I li llisc el decret que ho va aprovar. Va parlar que es va consagrar des de ben pront amb dur esforç a comunicar les seves indagacions i reflexions després d'observar la realitat no sempre agradable i amb la denúncia o la rialla ha trobat el seu millor argument per incidir en el nostre temps i en el nostre espai a fi de canviar-lo i avançar cap a una societat democràtica, justa, igualitària i en progrés, portat d'un intens i extens sentit de servei al seu poble. Ha desenvolupat una ampla tasca de despertar consciències amb les línies del so i la paraula. Fonamentalment, li s'hi dona l'alta distinció per raons de caràcter cívic, pel seu compromís cívic en la recuperació de les llibertats democràtiques. I el que demanem ara és que se li reconega la seva aportació cultural. I demanem ara que se li reconegui aquesta aportació precisament perquè ara està més viu que en el 94, perquè ara hi ha molta gent en el carrer que reclama a l'Ovidi com a figura de reconeixement i una figura per a poder seguir i per a poder treballar i fer cultura en el nostre país. Això és el que estem demanant ara. Si vostès no són capaços d'acceptar això, de deberes, ho he dit més d'una ocasió, és un assumpte de que s'ho facin veure. Gràcies. Gràcies, senyor Torró. Per a finalitzar el debat, senyora Parra, té la paraula. Senyor Torró, no m'ha contestat. No n'hi ha a la història d'Alcoi ningú personatge que hagi tingut, que hagi rebut un tractament similar. Ningú. Dos passejos n'hi ha en Alcoi, un a Cervantes, l'altre a Ovidi Montllor. S'ha destinat el Miquelet d'Honor de 1994, medalla d'or d'Alcoi. Ha tingut una onada d'homenatges en el poble i també en la comunitat valenciana. Ningú, li torna a dir, ha tingut un tractament paregut. Galardons, se li ha reivindicat, se li ha reconegut, la seva tasca s'ha reeditat, la seva discografia, un monument a la seva memòria, infinitat d'actes, exposicions, col·legis majors, el nom en el Casal de la Cultura, altres valencians i altres alcoians no han rebut tanta ovació, i li ho torna a dir, merescuda per Ovidi Montllor, merescuda, però li ho ha dit. Vol que parlem de la seva moció?
Declarar l'any d'Ovidi Montllor homenatge el 2015 i recolzar les activitats. Digue'm qui n'hi ha darrere. Digue'm qui n'hi ha. Miren, som països catalans. 20 anys de vacances. Casualment, la mateixa paraula que vostè ha utilitzat. 20 anys de vacances. Senyoria, ja comença, per favor. Comença, em deixem llegir, per favor. Per favor, deixem parlar a l'oradora, per favor. Enguany, diuen, enguany fa 20 anys que Ovidi va marxar de vacances. Igualet, se ho ha copiat. Senyoria, per favor. Així, senyora Mollà, des de Som Països Catalans i la xarxa de Casals. Senyories, per favor, pregui silenci. Gràcies, senyor president. I Ateneus dels Països Catalans, convidem a tothom a organitzar actes i activitats de forma que sigui per tal de poder contribuir a fer d'aquesta una gran celebració, perquè o juguem tots o estripem la baralla. O juguem tots o estripem la baralla. 20 anys de vacances a Ovidi Montllor. Miren el plano dels Països Catalans, fins a on arriba. Vinges vostès fins a on arriba. I nosaltres no anem a trencar la baralla. No anem a trencar la baralla senzillament perquè no anem a jugar als designis que ens diuen els catalans. Esta moció ja sap d'on ve. D'on ve? Qui les proposa? Miren, miren este pla. I li ho tornen a dir, li ho tornen a dir. Ahir van tindre vostès l'oportunitat de defensar la nostra identitat. Ahir, ninguno dels grups de l'oposició... El decoro de la Cámara consiste en oír a los oradores, señoría. Van defensar la nostra identitat. I vaig a dir-les més. Unes paraules d'Ovidi. Unes paraules d'Ovidi que tal volta siguen l'origen d'aquest cartell. I l'origen... Senyora Mollà. I l'origen d'aquesta crida, d'aquesta crida, que sí que és humillar la llengua que parlem els valencians. Mire, Ovidi dia, tinc senyera on blau no n'hi ha. Dic ben alt que parle valencià a la manera, que parle català a la manera de València. I nosaltres li diem, Senyoria, en la nostra llei de senya d'identitat que vostès ahir no van recolzar i ni siquiera van votar. Senyor Rubio, por favor. Que la nostra terra... Senyor Rubio. Senyor Rubio, le llamo al orden por primera vez. Haga usted el favor de no interrumpir el pleno. Acabe, señora... Acabe. Señora diputada, termine su intervención. Señorías... Señorías, ruego silencio. Finalice su intervención. Señoría, que su tiempo ha terminado. Ruego termine lo que tenga que decir y baje de la tribuna. Acabe la intervención, que su tiempo ha terminado. Despídala de alguna manera. Sí, pues si me dejan, eso es lo que pretendo hace bueno, pues continúe. Dos minutos. I nosaltres li diem que la nostra terra és la comunitat, la nostra llengua el valencià i la nostra bandera té blau, perquè som valencians i mai catalans. Gràcies, senyora Parra. Senyories, una vegada finalitzat el debat, pregui ocupen els seus escons perquè procedirem a la votació d'aquest últim punt octau de l'ordre del dia. Senyories, comença la votació.
Señorías, voto a favor 34, voto en contra 46. Señorías, recuerde que la Junta de Portaveus se reunís a continuación en la sala habitual. Señorías, es closa la sesión.